Nena, el cambrer l'has fet posar vermell, eh? Si no hagués sigut per l'ajut del Rioja, no hauries tingut nassos de dir-li que té un culet molt bufó. No, senyora, perquè a partir de certa edat pots dir el que vulguis i a qui vulguis. Doncs fes amb compte, perquè amb tanta sinceritat un dia et clavaran un clatallot a tu, eh? Què vols dir, que m'he passat? No, nena, no. Ha sigut genial. És que està boníssim, no? Vas molt llançada. I s'assembla una miqueta al Xavi. Què dius? No, senyora, no s'assembla de res, el Xavi. Mira, més el Xavi jo ja l'he enterrat. Ara el que vull és a veure si d'una punyetera vegada trobo un home que m'estimi i em cuidi fins que jo sigui velleta. Molt bé, veus? Doncs val més que no et fixis mai en un cambrer. No diguis això, que el Fidel és com és, però et porta en safata i tu el fas anar per allà on vols. Fins que el Ventura no faci 15 anys, no podré anar per on jo vulgui. Tot depèn de com tu montis. Sí. Aprofita ara que és petit, que el temps passa volant i quan tingui 15 anys et sabrà greu no haver-lo disfrutat. Sí, se li dispararan les hormones i encara serà pitjor. Prou, que m'esteu espantant. I tu prepara't, que si surt com el pare estàs ben arreglada. Això són les amigues, per animar-me i fer-me costat. I la teva pel·lícula què? Quan la veurem? La meva pel·lícula? Encara l'hem de rodar? Però més o menys. Nenes, això de tenir una amiga actriu, no em digueu, eh? Ja pots estar contenta, ja. Home, la veritat és que estic molt feliç, eh? Ni en somnis m'hauria imaginat mai que podria tenir aquesta oportunitat. I ara que seràs tan famosa, no te'n recordaràs de nosaltres. Jo sempre seré l'Àngela. Sí? I vosaltres sereu les meves amigues tota la vida. Ja veurem, això. Allà tens el cambrer, si li vols tirar els trastos tu soleta en intimitat, nosaltres desapareixem ràpidament, eh? Nena, em sembla que te n'hauràs de buscar un altre, perquè aquest està ocupat. Sí, ja ho diuen ja, que els homes a partir dels 40 són com els vàters. Què? O estan fets una merda o estan ocupats.